Hola, em dic Luc Pronti, soc ballarí, australià i participo cada any al Festival Girona en Moviment per tal d'ajudar a través de la dansa a la lluita contra el càncer. Aquest any tinc l'honor de llegir el missatge del Dia Internacional de la Dansa 2021 elaborat pel gran ballarí Frieden Vogel. Tot comença amb el moviment, un instint que tots tenim, i la dansa és moviment refinat per comunicar-se. Tot i que una tècnica impecable és important i impressionant, en última instància és el que expressa el ballarí dins del moviment el que és l'essència. Com a ballarins estem constantment en moviment, aspirant a crear aquests moments inoblidables. Independentment del gènere de la dansa, és el que cada ballarí s'esforça per aconseguir. Per tant, quan de sobte ja no se'ns permet actuar, amb els teatres tancats i els festivals cancel·lats, els nostres mons s'aturen. Sense contacte físic, no hi ha espectacles i no hi ha públics. Mai en la història recent, la comunitat de la dansa ha tingut un repte tan col·lectiu de mantenir la motivació, de trobar la nostra raó de ser. Tot i això, és precisament quan se'ns ha tret alguna cosa preciosa que realment apreciem com de vital és el que fem i el significat de la dansa per a la societat en general. Els ballarins solen ser coneguts per les seves habilitats físiques, quan en realitat ens mantenim encara més a través de la nostra força mental. Crec que és aquesta combinació única d'agilitat física i psicològica que ens ajudarà a superar-nos, a reinventar-nos per continuar ballant i a seguir inspirant. Us desitjo un feliç Dia Internacional de la Dansa amb molta salut i solidaritat.